Soc Joel Bo Rivera, tinc 20 anys i toco el saxo. Jo, a diferència de molta gent que ha començat bastant pronta, vaig començar tard, entre moltes cometes, en 9 anys, i no perquè mama, apunta'm a música, per favor, que tinc moltes ganes. Fem portes obertes a l'escola de música del poble i me van portar, meus pares. I, bueno, jo no tenia cap preferència ni vull tocar este. Vam anar veient una mica tots els instruments i el saxo vaig dir, està xulo. I just el que estava fent classe era un amic meu i doncs vaig dir, de tots, el que més goig m'ha fet el saxo. Al conservatori de Tortosa vaig començar també bastant tard. Jo feia quart d'ESO, feia 15-16 anys, i vaig entrar aquí a segon. Jo anava 2 anys atrás de lo que em tocaria per edat, perquè, com ja he dit, vaig començar una mica tard. Al principi no m'interessava molt el tema de dedicar-me o afegir hores a la setmana d'estudi. I un mestre que vaig tindre, que gràcies a ell és que estic aquí i, bueno, vull dedicar-me, va dir, vols anar al conservatori? I vale, provem. Des del primer moment aquí t'acolleixen molt, som molta gent a classe, hi ha moltíssima gent en la que acabes sent amic, inclús d'altres classes i d'altres cursos. I no, la diferència de nivell que vaig notar aquí és que se fan moltes més hores que a l'escola de música del poble i, claro, el temari que t'ensenyen aquí ja és bastant més exigent que a l'escola del poble i, bueno, a nivell d'instrument també has d'estudiar unes quantes hores més. Així d'experiències que m'havien marcat per dir, vull estudiar. Quan feia quart, que ara mateix no recordo quina edat seria, no sé, suposo que serien 17, més o menys, vaig presentar-me a un concurs que feien a Santa Bàrbara i, bueno, claro, per presentar-me al concurs vaig haver d'estudiar moltes hores durant uns quants dies i ja quan vaig acabar, independentment del concurs, vaig mirar tot el procés i em va agradar el fet d'haver estat, no sé, un mes i mig, estudiant unes quantes hores cada dia. Al setembre començaré el grau superior d'interpretació clàssica i contemporània en l'especialitat de saxòfon a l'ESMUC, a Barcelona. Sí hi ha una diferència molt gran entre el conservatori i el superior, els estudis superiors, però més o menys ve a ser el mateix. O sigui, seguir en el que ens agrada, tocar molt, perquè jo els estudis als que he entrat van d'interpretació, o sigui, me dedicaré no únicament, però sí principalment a tocar, a dedicar-li moltíssimes hores a l'instrument durant 4 anys, però també tenim assignatures teòriques, les troncals, que són per a totes les especialitats igual, ja sigui interpretació, composició, direcció, que són de ficar colzes, que aquestes ja són les que agraden menys, però bueno, no passa res. Esperem que de tot poder aprendre una mica i que tot sume a l'hora de tocar. Des del primer moment que tots aquí han estat bastant damunt nostre, crec que també perquè, el que dèiem abans, si al final a ells els agrada, o és la seva passió, és el que els motiva a seguir venint cada dia aquí, d'alguna manera ens ho transmeten. I bueno, de fet, aquest any, 11 persones, si no m'equivoco, que han entrat, crec que se nota les ganes del conservatori, les ganes del professorat d'ajudar-nos. Jo espero que d'aquí 10-15 anys poder estar-me dedicant al que m'agrada, ja sigui com a docent, ja sigui com a solista pel món, que això és molt complicat, però bueno, ja se veurà, o bandes professionals de música, orquestra al saxo és una mica més complicat, però mai és impossible. Però bueno, sí, això, a mi m'agradaria poder viure, poder dedicar-me al que m'agrada. Fa molt poc que ha acabat, encara podem dir que encara estic aquí, però jo el recordaré, estic 100% segur, com una casa, com qui m'ha motivat a estudiar, a dedicar-me al que m'agrada. El meu mestre, espero no deixar de veure'l mai i de seguir parlant en ell, però bueno, al final la majoria dels mestres, la majoria de gent d'aquí són d'aquí de les Terres de l'Ebre, ens seguirem veient, ja sigui una banda, ja sigui una altra, anar a veure un concert d'aquí o d'allà, ens seguirem veient tots i bueno, ens recordarem molt bé. Els últims anys de la meva vida m'ho he passat superbé aquí, he après un munt. Crec que encara podria haver après més, perquè vaig entrar, com ja he dit, a segon, però en molt bon record, me quedo.